bom disparar. Us voldria fer una gran recomanació. A l'hora del berenar, molt millor pa amb oli i sucre o pa amb bisucre que un bol i cau. De veritat. Quina bona recomanació, eh? Feu cas, eh? Un fort aplaudiment als Surfing Cirles. I només em queda dir que moltes gràcies per venir a tots i a totes, que us esperem veure tots les minimúsiques que continuarem fent. I que allà, on està aquella noia que ara saludarà, Mireia, a veure com saluda la Mireia, doncs allà tenim...